A 15 minuts mal comptats per complir-se el 90, l'àrbitre ha assenyalat el final del partit. El Llinars ha acabat amb 6 jugadors sobre el terreny de joc, una xifra que obliga a suspendre el maig. I és que els visitants ja han començat en inferioritat numèrica, amb 10 homes i un porter que no era porter. No nos había pasado nunca, pero bueno, a ver, hay que entender al rival, ya venían con 10, han hecho el esfuerzo de jugar, que es más bonito que no presentarse, ¿no? Un factor que ho ha aprofitat el Montmeló, concretament Lobato, amb 4 gols. El primer als 20 minuts, en una falta a la frontal de l'àrea, i el segon al fil del descans, després d'un bon remat de cap. A la represa, els locals han premut el peu a l'accelerador i Lobato en 4 minuts, del 56 al 60, ha anotat 2 dianes més. La primera, aprofitant una vaselina d'Horacio per acompanyar la pilota al fons de la xarxa, i la segona, amb els mateixos protagonistes. I el marcador hauria estat més ampli si Marc hagués anotat aquesta pena màxima entre gol i gol de Lobato. Bueno, la situació crea que tu també tendeixis a relaxar-te una mica més i que en els metres finals hem notat aquesta relaxació. No? Tot i així hem fet 6 gols, que no és poc, i content pel resultat. Aleshores, Albert ha dit prou i instants després el seu company Israel. La despesa física ha passat factura al Llinars. Jugant contra 8, el Montmeló ho ha aprofitat per ampliar la renda. Samuel ha transformat una pena màxima. Tot seguit, una altra baixa, Adrià Merino. Contra 7, i just abans del xiulet final, Oriol Chávez ha posat la rúbrica. De moment nosaltres estem treballant bé i esperant que doni l'oportunitat de recuperar algun punt. Però de moment estem. Seran partits decisius els creuaments que tinguem nosaltres, amb ells i amb el Vigas, sobretot. I és que les opcions d'ascens del Montmeló tenen una dura prova la pròxima jornada. Bona part d'optar a tercera catalana passen per tornar amb un o els 3 punts de Vigas.